de primera a Casserres. A mi em van fer aquí. És bo saber on hom ha començat a existir. Per quina escletxa porta o malic s'ha endinsat a l'irònic repte de viure. En el meu cas, però, no es va tractar de cap casualitat. Em van fer aquí perquè la cosa no era negociable. O era aquí o no era. Em quedava sense ser, vaja. Així que, entre jo i els meus pares, ella sobre, ella sota, i jo a mig muntar, burlant déus i diables, folla que fullaràs, a Casserres em van engendrar. Ara em ve al cap la primera vegada que vaig atrevir-me a posar l'orella de l'embà del ventre endins cap enfora a escoltar. Vaig sentir un carro carregat de rocs pujant per la carretera de Casserres. I també vaig sentir el campanar, 3:45. Sí, passen aquestes coses aquí. I llavors, quan descobreixes què és això, així de bromista la vida Casserres, se't comencen a inflar les idees. Se't comencen a inflar les ganes de sortir tu també a fer de les teves. Les meves, després de sortir, és clar, alguns ja les coneixeu, de pe a pa, de primera mà, n'han estat moltes. De bones, però, només a Casserres. I a vegades sense ni ser-hi. És per això que sempre dic que Casserres no tan sols es limita a un espai físic concret. Casserres és molt més. Casserres és un estat d'ànim. Estat d'ànim increixendo. L'estat d'ànim que et fa bategar. El de loca loca i tiro perquè em toca. El de les primeres llums fins la lluna del campanar passant per totes les seves textures, contrastos, matisos, enllà. I el del nen que fa explotar un globus i el de l'àvia que té conillers. El de l'oliva farcida del bar de la plaça i el del camp del tiet. El del roc de la mel i la mel al iogurt. El de l'arbre que torna i el bosc de lladó. El de les herbes que es fumen i els horts on s'hi va. El del primer amor i l'últim i els de l'entremig. Els dels dijous a la plaça i els dimarts carrer avall. Els del rellotge a l'estufa i el bec del pinçà. Els del Miquel de la farmàcia i la Nuri Vilà. Els de la blanca lluerna que enlluerna, que estimo, que sap estimar. Els de la Gemma deixant de fumar i de l'Enric al volant. Els de la noia de la porta i la Dolors. Els de l'Emi el poeta i les nits cap per avall. Els del mossèn Xemeneia a la plaça amb un plànol als dits. Vostè es troba aquí. Els dels versos del mestre Tomàs, que en castellà seria del maestro Tomàs. Els que hi posen la banda sonora tullant i els tolls d'aigua secrets del misteri nocturn dels follets fent l'amor. Els de ma germana desafiant la lluna que surti del cove i es posi a ballar. Els del papa i la mama i la iaia i aquest gos de llengua salada que em llepa i em llepa i em llepa i em llepa després de menjar-se un bolet barrufet a prop del cobert. I tot és tan màgic, tant. Voleu saber una cosa? Avui he dormit sota l'alzina grossa. A Casserres, Casserres. Aquí, on volia arribar abans de ser. Fins aquí, fins avui. Fins ara que és sempre Casserres. I també demà.